Eixa gestió directa de la renda mínima vital que eixirà del Consell de Ministres en 48 hores era un dels requisits de Compromís per a donar suport a l'última ampliació de l'estat d'alarma. Un dels requisits que li sembla que el PNB ja ho hagi aconseguit per al País Basc i Navarra. A mi em pareix perfecte perquè era el que nosaltres volíem. El que no em pareix perfecte és que este govern comença ja esta setmana negociant en alguns sí i amb els valencians no. És a dir, el que és bo per al País Basc i per a Navarra no és bo per als valencians. Per què? Que els valencians no són majors d'edat. Jo crec que em pareix perfecte que ho hagin aconseguit perquè era realment el que demanàvem nosaltres i a més fórem els primers que ho va demanar. Jo recordo que en una compareixença del ministre Escrivà en el mes d'abril ja li vaig dir que nosaltres el que volíem era gestionar eixa renda garantida, gestionar-la des del govern valencià, que és, recordem, qui té la competència. Per tant, bé per al PNB perquè ha aconseguit això, però molt mal per al govern, perquè jo crec que d'alguna manera el que està dient és que tots altra vegada no som iguals i tots no som capaços de gestionar aquest impost. I jo crec que ja està bé. Els valencians ja som majorets per a poder gestionar allò que la pròpia llei diu, que és que la renda garantida la gestionen les comunitats autònomes. Insistiran, per tant, a reclamar aquesta gestió directa de l'ingrés mínim vital per a la Comunitat Valenciana? Per descomptat, però insistiré jo. I a mi em feia gràcia quan, escoltant el Partit Popular, quan deia Baldo no està solo o Baldo... A mi m'hauria agradat això, que ho feren quan no fa ni tan sols dos anys el Partit Popular i Ciutadans votaven en contra d'una moció així, quan governava el PP, perquè ens donaren el finançament que tocava. I votaren en contra els 4 anys que va tindre Mariano Rajoy quan tenien majoria absoluta, els diputats valencians, alguns dels quals ara són diputats en el Parlament valencià, i ni una sola vegada obriren la boca per demanar el finançament o perquè es donaren uns pressupostos justos. Per descomptat que nosaltres ho seguirem demanant, perquè entenem que és una cosa de raó. I el que voldríem és que no sols ho demanara Compromís. A mi m'agradaria que també els diputats valencians del Partit Socialista i els diputats valencians de Podem li digueren als dos ministres que van a gestionar-ho, a Pablo Iglesias i al ministre Escrivá, que això que podrà gestionar el País Basc i Navarra, que ho puguin gestionar aquelles comunitats autònomes que vulguin. Nosaltres hem reiterat per part de la nostra vicepresidenta Mònica Oltra que volem gestionar això i insistís, els diputats valencians i el govern valencià per part del PSOE i per part de Podem hauria de pressionar també els dos ministres del govern per tal que els valencians també puguem gestionar aquesta renda, aquest ingrés mínim vital. I fa referència a això de què està vostè parlant per a situar també els espectadors. Ha passat a les Corts, havia sigut nomenat en diverses ocasions. Per exemple, el Partit Popular, com vostè ha dit Baldo no està sol a l'hora de defendre aquest criteri poblacional per al repartiment d'aixòs 16.000 milions d'euros destinats a les autonomies. S'ha sentit suficientment respaldat, senyor Baldoví, defendent tot això a Madrid? Bueno, a mi els respaldos del Partit Popular que fan aquest gest avui en les Corts Valencianes, però que després, sempre que han tingut l'ocasió de votar a favor, per exemple, diputats que ara estan en el grup parlamentari ahir del Partit Popular en les Corts Valencianes, com Elena Bastidas o el senyor Barrachina, així votaven en contra de qualsevol proposta meua en aquest sentit. Jo ahir em trobava molt sol per part del Partit Popular. Ahir el Partit Popular, que tenia la possibilitat de canviar aquestes coses, no va fer res durant 6 anys que va governar Mariano Rajoy, quan ho haurà pogut fer i en els 4 anys primers va tindre majoria absoluta. Sincerament, a mi m'agradaria que aquest crit que fa Compromís al Congrés fos el mateix a València
que a Madrid. I que quan jo parlo de finançament, els altres 31 diputats valencians recolzaren també la mateixa postura que nosaltres defensem. A València i a Madrid. Alguns s'obliden de defensar així en Madrid allò que defenen a València. Què votarà Compromís si es porta per sisena vegada al Congrés dels Diputats, allà on està vostè, una sisena extensió d'aquesta situació tan estranya, tan inusual, tan excepcional que estem vivint, l'estat d'alarma? Perdone que li conteste a la gallega. Què farà el govern espanyol? Es mantindrà en aquesta negativa a negociar res completament tancat o serà l'altra versió de govern espanyol que és capaç de tancar acords amb el PNB, ho hem vist avui en aquest acord que hem comentat, amb Coalició Canària, amb Ciutadans, amb Bildu, i és incapaç de tancar un acord amb un soci que està governant en ells, en el govern valencià, en el govern del Botànic. Per tant, què farà Compromís? Dependrà de quina siga l'actitud del govern. Si el govern se senta a negociar, si arribem a un acord, i nosaltres som persones raonables, persones que ens podem entendre. Nosaltres no tanquem mai la porta a l'acord. Si el govern es presta a negociar i arribem a un acord, Compromís votarà allò que havia votat en les quatre anteriors ocasions. És a dir, un sí, perquè entenem que és un bon instrument. Però insistís, si trobem un govern que sigui capaç de negociar, si és bo per a tancar acords amb tots els altres, que sigui bo també per a tancar els acords en Compromís. Joan Baldoví, diputat de Compromís a les Corts, gràcies per estar amb nosaltres. Moltes gràcies, molt agraït.